Avui, a l'espai de l'entrevista, tenim amb nosaltres Miquel Orozco i Jordi Esbri, dos impulsors de Cardedeu Social. Bona nit. Bona nit. Fa un any engegàveu Cardedeu Social, fruit del treball de recerca de batxillerat, el teu, no, Miquel? Sí, sí. I, bueno, com ha funcionat aquesta xarxa social durant aquest primer any? Bé, correcte, es tractava d'una xarxa social de final de batxillerat, concretament el meu treball de recerca, i bé, ara s'ha unit més gent. El que volíem amb aquesta xarxa social, amb aquest treball de recerca sobretot, era que fer arribar i posar en contacte tot el poble, perquè bé, avui dia tenim tant Facebook com Twitter, xarxes socials molt generalistes, que es basen a base d'amistats o d'interessos i així es coneixen els contactes. Doncs la nostra idea era que la gent del poble doncs, pogués estar en contacte fàcilment i que tot estigués a l'abast de tothom. El proper dijous feu una presentació de la segona versió, no? Quines millores ja heu fet? Bé, doncs les millores que hem estat treballant durant aquest any, bàsicament ens hem centrat en obrir la xarxa social a que qualsevol cardedeuenc pugui participar. Llavors també hem intentat fer una xarxa social més intuïtiva, més ràpida, més fàcil de consultar, que tota la informació estigui molt junta i sigui molt, molt instantani. Tu entres a Cardedeu Social i al moment puguis veure tot el que passa a Cardedeu. I, bueno, bàsicament això. També, no sé, hem estat parlant amb moltes entitats de Cardedeu, hem estat parlant amb l'Ajuntament per establir contacte, no? I tenir, saber en què hem de treballar per aconseguir que l'acció social sigui realment útil. Suposo que després d'aquestes millores teniu uns objectius clars, no? Del que voleu aconseguir amb Cardedeu Social. Quins són? Sí, en l'anterior versió de Cardedeu.social, que era un treball de recerca però que va tirar més, es van registrar més de 200 usuaris i el que volem és arribar a més gent i que realment els continguts de la xarxa social millorin. Hem escoltat, com bé ha dit el Jordi, a entitats, a comerços, a la gent del poble, els cardedeuencs i cardedeuenques, i el que volem aconseguir és que les mancances que tenia l'anterior xarxa social, millorar-les i que tot Cardedeu pugui estar a la xarxa social i fàcilment a l'abast de tothom, de gent que de qualsevol edat i bàsicament que es pugui consultar tot Cardedeu a la xarxa social, sigui un punt d'unió. Sí, que la gent s'impliqui una mica i que sigui una forma de que tothom pugui participar, és a dir, des de qualsevol entitat que organitzi una cosa, una activitat o algun usuari que vulgui pues, manifestar qualsevol opinió que tingui respecte al poble, doncs que realment això tingui una incidència i que la gent ho rebi i s'escolti. Ens ho comentàveu ara una miqueta, no?, amb això de la implicació, de que preteneu que Cardedeu Social sigui una plataforma perquè la gent també s'hi impliqui, no?, i la construeixi en cert sentit també ells, no? Ens posaríeu exemples de com es pot fer? Bé, d'acció no en podem trobar tot arreu, però com bé comentes, el que volem és justament això, que la gent s'impliqui. Som una entitat sense ànim de lucre, que a la fi el que tenim som simplement nosaltres que portem una eina al poble, i el que volem és que la gent s'impliqui i siguin ells els que, per realment, és una eina per la gent del poble, per tots els àmbits del poble. I com a exemples podem trobar, per exemple, una entitat que tingui un esdeveniment i vulgui promoure'l, vulgui que la gent del poble el conegui, ja que Cardedeu, per exemple, és un poble socialment molt actiu i volem que totes aquestes activitats arribi a tothom. Per exemple, una entitat que fa un esdeveniment i la gent del poble el coneix. O un comerç que canvia de local i d'aquesta manera doncs, ho fa conèixer la gent. O, per exemple, un activisme social, una persona que vol millorar alguna cosa del poble, doncs donar-ho a conèixer fàcilment. Mm-hmm. Pues, moltes gràcies. Ens queda més clar aquest nou funcionament, no? I esperem que dijous vagi tot molt bé i que continueu sumant usuaris dintre de Cardedeu Social. Gràcies, moltes gràcies. Moltes gràcies per haver vingut.